Seguint en este primer programa que havíem fet, anem ara a continuar en el projecte d'este i fer els moviments del quadrat. S'havíem quedat, repassem on estàvem, tornem a executar, val? I anem a visitar ara, anem a crear ara un punt 4 i un punt 5 i que torne al punt 1. Me'n vinc a lent i punxe, vull veure este, faig un zoom així i en el vèrtex li dic que es manege ahí. Val, ja el tinc ahí i shift point. El puc fer join o el puc fer lineal. Vale? Pues igual lineal m'interessa perquè es veja. Vaig a fer-li així, canviar-li la velocitat a la meitat, a 400, o inclús menys, a 100. Val. Continue en el punt 5, vèrtex, i visita el punt 5, vale? I shift point i crea el punt 5, també de tipus lineal, lleve així, choice, lineal, vale? A 200. I ara pues, puc o tornar-me al punt inicial o continuar en el punt 2. Vaig a tornar-me al punt inicial, al punt 1, i simplement l'únic que faig és fer un punt. Si faig ara un shift point, m'aguardarà el punt 6 en la mateixa posició que el punt 5, és a dir, el punt 5 i el punt 6 valen el mateix. Però puc corregir-ho així, de fet em diu l'arroba està dient-me que el robot està en aquest punt 5, però com el punt 6 és el mateix, doncs està en l'arroba en els dos punts. Vaig a canviar el punt 6 a per el punt 1. Val? I així faré el punt 1 al quadrat i tornaré al punt 1, al punt inicial. També, en aquest cas el deixo join. Val? Comence. Vale? Visita el punt 1, 2, baixa la velocitat, que així està a 100, 5 i torna al punt 1. Val? Pues hasta ahí tindríem este exercici.